És un honor poder estar avui aquí inaugurant aquesta sessió de Bromera, una editorial que fa tant per la lectura, no només publicant els seus llibres, sinó creant tota una xarxa de fidelitzacions al voltant de l'activitat d'ensenyar a llegir, que és, com ho ha dit ara el vicerrector, una de les grans assignatures que sempre és vigent perquè sempre és necessària. És un honor estar en aquest entorn, a la Universitat de València, en aquest Paraninf espectacular, ple fins a la bandera, de gom a gom, i per tant agraeixo molt la invitació a Bromera, en un dia que també és molt especial per mi, perquè avui va néixer la meva filla, que la teniu aquí, fa 11 anys, i per tant la maternitat és una cosa molt especial. Moltes gràcies. I començo amb aquesta xerrada que he titulat Amplificar la lectura, llegir a la xarxa i en xarxa, perquè és del que es tracta avui en dia. Avui en dia hem d'amplificar la lectura perquè el mateix concepte de lectura ja no està única i exclusivament vinculat als objectes que fins ara vehiculaven aquesta activitat, que són els llibres. I per tant fa falta que nosaltres mentalment amplifiquem el concepte de lectura perquè al cap i a la fi vivim en un món de discursos. Tots els discursos ens circulen, ens penetren, ens envolten i hem de tenir les eines, hem de ser capaços de llegir-los. Discursos publicitaris, polítics, cinematogràfics, literaris, etc. I per tant hem d'amplificar el concepte de lectura i també ser capaços d'anar més enllà dels suports on fins ara s'havia vehiculat la idea de llegir. Això és el que volia presentar-vos jo avui en aquesta xerrada. I començo amb una cita de Derrida, precisament per dinamitar-ho tot, per dinamitar aquests conceptes estables, que és el que jo avui us proposo, que us deixeu portar per les meves paraules per ser capaç d'amplificar la idea que tenim del concepte de lectura. Derrida, a la Gramagologia, deia que la idea del llibre, que per nosaltres és tan estable, tan fonamental, remet sempre alguna qüestió, una totalitat que és estranya del fet mateix d'escriure, de l'escriptura. En realitat, Derrida el que aquí explica és el poder normalitzador i normativitzador que va tenir l'escriptura en el seu moment i ell ho associa a la protecció enciclopèdica de la teologia i al logocentrisme contra el que seria la pulsió, l'energia, la creativitat, l'aforisme, l'escriptura com a vida o l'escriptura com a mort. I per tant m'ha anat molt bé que el vicerrector fes esment de la faula de Teut i de Tamús en el Fedre de Plató, perquè justament és aquesta idea, de si l'escriptura ens fa més savis o no, perquè ja no recordem les coses, sinó que les hem externalitzat. I en externalitzar-les en un suport per escriure-les, les perdem, deixen de ser nostres. Per tant, aquest dilema que hi ha sempre entre aquests dos corrents. I Derrida el que ens diu és que la superfície del text no hi ha fora de text. Tot allà on hi ha discurs, allà hi ha text. I crec que és una bona manera de poder començar a obrir-nos camí en aquest escenari en el qual us vull portar. Llegir en digital certament és llegir de manera diferent. Sembla que per llegir fem servir els ulls igual, els movem d'esquerra a dreta, de dalt a baix, però llegim diferent quan llegim en digital. I això és així perquè llegir en el terreny digital vol dir més o abarca altres operacions que no estaven específicament reglades en l'acte de lectura vinculada al paper i en concret al suport llibre. Llegir en digital és navegar, és perdre's, és interactuar, és cooperar moltes vegades, co-crear, moltes vegades com a lectors i internautes hem de ser co-creadors del text que estem llegint. Hem de rellegir, hem de tirar enrere, hem de reescriure de vegades, hem de ser conscient de quins són els mitjans que engloben els discursos i com circulem d'un mitjà a un altre i per tant tots els processos de remediatització entre diversos mitjans d'expressió i moltes vegades ens trobem amb el que s'anomena la serendípia o és aquella troballa accidental, una qüestió com epifànica, un flash, una troballa accidental a partir del qual apareix el significat. Us he posat una imatge aquí d'una obra que justament ahir, no us diré l'hora, a quina hora de la matinada, a Austràlia publicava Jason Nelson, que és un autor de literatura digital. És una obra amb absoluta primícia, perquè la va publicar ahir a les 4 del matí, hora nostra, i es diu Amb amor des d'un planeta que falla.
que és el que ens està passant a tots en aquest moment. Ara hem arribat des amb el tren de Barcelona i he vist també l'acampada d'aquí. Nosaltres tenim l'acampada, ara ja no, perquè ahir ja sabeu que som molt higiènics i vam voler fer neteja i aleshores hem netejat tot i també hem desallotjat. No només volíem netejar, però també hem desallotjat. És a dir, que ja sabeu què està passant, és un moviment global, tothom s'està pronunciant i aquest autor ha fet, ha copsat, diríem, aquest moment d'insatisfacció generalitzada a tot arreu i ha fet una obra en la qual el món gira, dona voltes, la idea de gira el món i torna al born, anem girant, sempre anem endavant, però aleshores ens posa tot de logos, tot d'imatges, les imatges que construeixen el nostre món. I aleshores quan tu vas clicant al damunt de cada una d'aquestes imatges, hi ha com la seva visió sarcàstica absolutament sobre cadascun d'aquests logos que conformen el nostre escenari. I ens diu cap a on girem, cap a on estem anant. Està fallant tot, està fent aigües, però això sí, tenim totes les etiquetes, tenim tots els logos, serà un escenari molt bonic, però no sabem cap a on anem. Llegir en digital és també ironitzar, és també moralitzar, és també criticar, com ha fet en aquest cas en una obra tan recent com us dic, Jason Nelson. Vull fer el camí cap al concepte d'amplificació de la lectura des d'un text d'un autor en paper. E. Cummings té un poema que es diu My Sweet Old Etc. I en aquest poema ell parla d'una situació també de crisi, la guerra, i com als Estats Units es vivia la Segona Guerra Mundial, estan la gent matant-se a l'altre costat de l'oceà i ells anar fent la seva vida tranquil·lament, sense saber què era dels seus pares, era dels seus fills, què era dels seus familiars, i veure quin és l'estat d'esquizofrènia en el qual la vida ha de continuar i tu no saps si la teva vida en depèn de la vida que està perdent la gent en un altre lloc morint-se. Aquest poema, que ara no tinc temps de comentar, però que us he posat una mica en antecedents, és un tipus de text que pel seu autor, per el corrent en el qual emmarquem a Cummings, és un text, un caràcter de textos, perquè ell fa una pluralitat de textos, que s'anomenen verbivocovisuals. És a dir, que ell ja veia que el paper li quedava curt per les coses que volia expressar. I en canvi tendia cap a aquesta dimensió visual, sonora, que anava més enllà del significat escrit. Ell formava part del que s'ha anomenat l'heretgia imagista, amb heretges tan il·lustres, oi? Com D.H. Lawrence o T.S. Eliot o Ezra Pound, etc., que buscaven un trencament del vers per ser capaç de trobar una via expressiva que anés més enllà de les paraules. Els semblava que les paraules estaven ja massa gastades de significat i buscaven renovellar les paraules triant imatges, triant, trencant els versos, deslocalitzant la sintaxi, fent servir tot un conjunt d'imatges embastades les unes amb les altres i per tant fixant-se molt en els efectes visuals. Veien la poesia com un art de l'espai que intentava portar cap a les paraules les imatges i els ritmes de la realitat, de la vida. Deien que la poesia era un art oral, parlat, no escrit, però que tanmateix només tenien la possibilitat d'arribar a molta gent fent-ho per escrit. En aquest cas hi ha hagut una autora nord-americana, Alison Clifford, que agafant els poemes de Cummings els ha portat cap a l'entorn digital. Aquest procés de recreació que ell ha fet dels poemes de Cummings li donen una nova vida a Cummings, però ens demostren allò que jo us deia al començament, que llegir en digital és llegir diferent. Ella no titula la seva obra My Sweet Old Etc., que era el títol de Cummings, ella us titula The Sweet Old Etc. No s'atreveix a posar-hi el jo, perquè està agafant les paraules d'algú altre. I en aquest cas, en aquesta obra, que ara us mostraré, el que ella fa és recrear els poemes de Cummings des de l'entorn digital que li permet arribar allà on Cummings volia arribar i que trobava que les paraules li eren massa poc. Fixeu-vos que entrem en un paisatge molt minimalista on hi ha un parèntesi. Estem entre parèntesis. I a partir de que nosaltres anem tocant el poema i acaronant aquest poema, no sé si sentiu una mica la melodia que es va fent, tu vas composant un poema i en aquest cas, veieu, l'acte de creació és un acte de germinació en ell mateix.
Hem d'anar perseguint, no tinc ratolí. Fixeu-vos, com llegim això? A leaf falls, una fulla cau. Estem en el poema de Cummings, eh? Una fulla cau, i hem vist com anava caient les paraules que feien l'efecte de la fulla. Loneliness, però ja comencem, one, eh? Podem anar llegint cadascuna de les paraules en l'ordre que busquem, eh? Jo ara estic fent una lectura en veu alta, cadascú de nosaltres la faria diferent. I sempre ens estem abocant al desconegut, eh? És a dir, cada una de les accions que nosaltres fem en el poema ens obre un nou escenari paisatgístic, però també textual. Ens ubica en una dimensió que ja us dic que és molt minimalista, però on la creació es veu perquè és l'acció de la nostra lectura. És a dir, jo ara estic fent el que no ha de fer mai un professor de literatura, que és no llegir el text, eh? Jo us ho estic ensenyant a vosaltres, convidant-vos a que després vosaltres el llegiu. Però veieu que és un acte en el qual el paisatge es anirà enriquint i aniran apareixent cel, més flors, més arbres, més textos, per anar llegint en cada una de la... Veiem el paisatge i anem del tot a la part, del tot a la part. Anem fent aquest exercici contínuament. Ara us mostro com podem anar creant aquest paisatge textual, eh? Que es va enriquint, apareix la posta de sol, apareix perquè la germinació, l'acte de creació, dona els seus fruits, igual com l'acte de lectura ens dona a nosaltres, lectors, els seus fruits. Per tant, fixeu-vos com en aquest cas, Cummings, continua sent Cummings, però és ben diferent, eh? Probablement és com ell hauria volgut ser, eh? En el sentit de que el seu poema es fongués en aquesta dimensió doble del sentit del text, més el sentit del moviment, més el sentit de la imatge final, del paisatge textual que acaba generant. Lawrence, l'acabo d'esmentar com un dels heretges de l'heretgia imagista, deia que la poesia és cosa de paraules. I sembla que tinguem molt clares les coses fins que anem a un altre mitjà que ens treu les certeses que teníem. Nosaltres diem, la poesia és cosa de paraules, i aquí veieu un individu enmig d'una pantalla tot envoltat de paraules. Diem, això és poesia? Si ens ho agaféssim, oi, literalment, Lawrence diu que la poesia és cosa de paraules, ergo, això és poesia. Què és? On és la poesia? El mateix Lawrence ens dona una explicació on ja veieu, diu, la poesia és una barreja de paraules que es transformen en colors, és una corredissa de colors, i la poesia és un intercanvi d'imatges, la poesia és la iridescent suggestió d'una idea, fixeu-vos, una idea que té imatge, una idea que és visible i que és iridescent, que irradia. La poesia és tot això, totes aquestes coses, i encara és alguna cosa més. Tenint tots aquests ingredients, tindries alguna cosa molt semblant a la poesia, però la poesia continua sent alguna altra cosa. La poesia sempre va per davant, escapant-se, mutant, transformant-se, anant sempre un pas endavant. Lawrence mateix, en aquest text on ell parla de què és la poesia, diu que la seva condició essencial és fer-nos descobrir un altre món. Doncs jo voldria avui que amb les meves paraules descobríssim un altre món possible, que és aquest món de poder llegir en digital, fent el que els formalistes russos ens deien que feia la literarietat, la condició per la qual un text és un text literari, que és la sensació de desautomatització, d'utilitzar el mateix llenguatge que utilitzem sempre per comunicar-nos, però amb una mena d'alquímia diferent que ens fa parar una atenció renovellada a aquell mitjà, a aquell missatge. Per tant, hem d'aguditzar la mirada, hem de renovar la nostra mirada, hem de tenir una mirada renovada. Perquè ens diu Lawrence, què passa? Que l'individu sempre es belluga, com en els grecs, des dels grecs, entre el cosmos i el caos, l'ordre i el desordre. I diu, la poesia és el territori del caos. La poesia ha de ser, diu Lawrence, el territori del caos. I com es sobreviu en el territori del caos? Diu, clar, costa molt, als humans ens costa molt viure en el caos, volem viure en l'ordre. I per tant, creem com un paraigües. Creem com un paraigües, i fixeu-vos que torno a posar-me una mica platònica, que és la nostra bòveda, la nostra cúpula, que ens fa creure que tot és estable. I allà fora hi ha l'univers de veritat, el cel de veritat. Però nosaltres estem molt parapetats a sota del paraigua. Diu, què fan els poetes que volen innovar? Esgarrapen el paraigües, miren d'atrevir-se a mirar directament a la bòveda celeste. En aquest moment, els poetes digitals estan generant una via de renovació del que seria aquest llenguatge poètic.
Jo el que us proposo és que canviem el paradigma. Llegir, i us he posat la imatge del cargol perquè llegim a poc, una lletra darrere l'altra, una paraula darrere l'altra, i anant entenent tot allò, anant digerint el que anem llegint. La lectura digital és moviment. És moltes coses, però jo avui em centraré només en aquesta idea del moviment. Us he fet una captura de pantalla d'una de les últimes obres d'un autor català que es diu Isaías Herrero, on ja veieu totes aquestes ràfegues de llum, ara les veieu en una foto finish estable. Mentre es van produint, tu estàs llegint i els ulls et van cap aquí, cap allà, com si fos ben bé una explosió pràcticament planetària. La pintura també es va trobar, i la poesia també s'ha trobat en altres moments, amb la voluntat de renovar el seu discurs i incorporar, en aquest cas, el moviment. Per exemple, aquí us he posat, he fet captures de pantalla de Marinetti, no? Com en 8 ànimes en una bomba, el que ell pretén és intentar reproduir el so de la metralla i l'efecte que creen les bombes. I per tant, com ho fa? Com pot? Tipogràficament, clar, ara faria pam, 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 pum, pim, pam, i veuríem tots els focs d'artificis, però ell no tenia aquesta tecnologia al seu abast, i per tant ho fa tipogràficament. Què fa Balla, no? Ens ensenya un gos, no?, que belluga, i ens està intentant capturar allò que no és capturable, que és el moviment, o la bicicleta, el ciclista, en aquest cas, no? Ens està donant aquesta idea d'esforç, de sacrifici, de moviment, d'anar endavant. Duchamp, no? Què veiem aquí? De fet, no veiem res perquè està intentant capturar el moviment d'algú que baixa unes escales. I per tant, influenciat pel cinema, que és l'art del moviment, justament ell reconeix en aquest cas claríssimament la influència del cinema, el que intenta és capturar tots els moviments d'una persona mentre està baixant les escales. I ens ofereix aquest quadre que finalment què és? És, si de cas, com diguéssim, l'empremta que deixaria aquesta persona baixant, perquè no ens està mostrant la persona i tampoc ens pot mostrar el moviment, ens està intentant fer una combinació de totes dues coses. Tota híbris, tota gosadia, ho sabem des dels clàssics, té la seva nèmesis, tot agosarament rep després el seu càstig. En aquest cas, aquesta tensió de buscar la doble dimensió verbal i visual de les paraules ha estat una constant, us poso aquí uns cal·ligrames àrabs antiquíssims, més antics que els de Símies del segle VIII abans de Crist, perquè s'ha buscat aquesta tensió de la paraula que vol anar més enllà del seu significat gràfic, semàntic, i que es vol convertir en una imatge. En aquest cas, un poema que parla sobre ocells, i el mateix poema és un ocell i ens està mostrant aquest moviment. Nosaltres ja ni el llegim perquè no reconeixem l'alfabet àrab, només el veiem directament com allò que el poema pretén abocar. Per tant, és com si fos l'essència, estaríem capturant aquesta essència del poema. Com quan entrem a l'Alhambra i nosaltres veiem un edifici, i en realitat l'Alhambra és un text. Hem de llegir l'Alhambra, cada una de les habitacions de l'Alhambra està escrita i l'hem de llegir. I hi ha uns textos que nosaltres no els llegim i no els descodifiquem perquè només els veiem com una imatge. Per tant, la literatura digital també és una mena de forma d'heretgia literària on el text fonamentalment inclou aquest moviment, i això ens dona, des d'un punt de vista de la lectura, un potencial extraordinari. Llegir i escriure són operacions que la tecnologia ha transformat, i les ha transformat d'una manera severa. Jo intentaré fer de cosidora, de cosidora d'alguns exemples, una mica una feina de Frankenstein faré avui, perquè vulgueu veure com l'activitat de llegir i escriure és diferent quan ens traslladem cap a la xarxa. No sé què faré, soc molt mala cosidora, ja us ho dic ara. Però fixeu-vos que en aquest cas, per llegir aquesta obra de Christine Wilkes, jo he de fer de costurera, que és la història que ella ens està explicant. Ens està explicant les memòries de la filla d'una modista que veu la vida a partir dels vestits que les senyores li encarreguen a la seva mare. I ella, que no pot viure, no pot anar a Londres, al teatre, a l'òpera, tal, quan marxen les clientes, ella entra en la rere botiga, es posa els vestits i amb el vestit, no?, juga a viure en préstec aquella vida que no és la seva i que ella no podrà viure. I llavors aquí ens fa un text on explica les seves vivències, què representa ser la filla d'una modista. Però el text que ella ens escriu és un text que nosaltres hem de cosir, perquè està parlant d'això precisament. I per tant, en cada un dels casos hem d'agafar una eina, i no sé si veieu aquí el patró, que és el text, és el vestit que nosaltres haurem de cosir. I aleshores haurem d'anar agafant eines. Bueno, ara vaig a la tricotosa, que és molt difícil.
Aquesta és especialment difícil. A veure si ens en sortim. Veieu què representa llegir aquí? És a dir, jo ara no estic llegint, estic manipulant només. Però per anar llegint, cosint nosaltres els fragments d'aquest text, els hem d'anar embastant a mesura que anem agafant cada una de les eines i que ens anem desplaçant per aquest text que és finalment el vestit que serà la nostra lectura final. I cada una de les eines ens va obrint una possibilitat de lectura diferent. Veieu? Us recomano que us dediqueu una mica a la costura i vingueu a veure aquest fitting the pattern. Entrar dins dels paràmetres, com s'entra dins dels paràmetres. Ell està proposant una literatura que se surt dels paràmetres, una literatura on llegir, l'operació de llegir, el text ja no és visible si tu no fas una intervenció directa, si tu no el fas sortir. I el sentit del text serà aquest anar embastant les diverses peces d'aquest escenari d'una modista. Us he posat aquest poema de Brossa, la clau que ha d'obrir tots els secrets, la clau de la lectura. Us proposo que accedim al tipus de lectura que reclama la lectura en pantalla, bàsicament, en qualsevol tipus de dispositiu en pantalla, com una dansa de les paraules o una visió de la lectura com una dansa. Fixeu-vos que nosaltres hem anat fent coses, però nosaltres hem d'anar bastant recollint aquelles paraules i que es van movent, que van flotant, i agafo aquesta imatge, diríem, de la dansa. Perquè el text en digital és un text amplificat també. És un text que no només és el text, sinó que és l'àudio, és el vídeo, és el moviment, és el context, i es fa visible d'una manera més física, més evident. Hi ha un concepte que és fonamental, el va posar en circulació un teòric noruec, Espen Arsef, que recupera dues paraules del grec, ergos i odon, esforç i camí, i genera aquest concepte de literatura ergòdica, que seria tota aquella literatura que requereix d'un esforç per mostrar-nos el camí de la lectura. Ell no ho vincula, i jo trobo que fa molt bé de no vincular-ho, als dispositius electrònics. Perquè, evidentment, poder parlar de literatura nova o vella en termes de dispositius és absolutament ridícul. Èdip Rei continua sent exactament igual de nou que ho era quan va escriure-ho Sòfocles. Sinó que ell parla de totes aquelles obres que, amb independència del seu suport, generen aquesta dificultat de lectura, d'accés al text. També en digital ens trobem amb una nova paraula. Els lectors ja no som només lectors, sinó que som... Fixeu-vos que la paraula en anglès és reader, que és el reader, el lector, amb una doble B al davant. La doble B del davant és the writer, de l'escriptor, perquè el lector és un escrilector, és un lector que escriu, perquè d'alguna manera inscriu el seu propi text de lectura. I aquest hauria de ser el nostre desig, trobar la clau que ens obri tots els panys. Us vull presentar aquest Dance Writer, o com les paraules ballen. És una aplicació per iPad, en el qual nosaltres escrivim el text i una ballarina balla el text per nosaltres. La corporeïtzació del text es produeix quan nosaltres tenim aquí una aplicació en la qual escrivim qualsevol paraula i la ballarina es posa a ballar aquestes paraules. Penseu, per exemple, en tanques o en haikus, en poemes molt breus, com la dansa de les paraules és fins i tot una dansa a nivell físic. Com que suposo que no es deu... No tinc manera de fer-vos-ho veure en gran. Si després algú està interessat, la tinc aquí. Aquesta dansa de les paraules. Si no, si poseu a Google el Dance Writer, trobareu aquesta aplicació i veureu com una ballarina us balla les paraules que vosaltres escriviu. També en aquest cas, Google em va fer la joia, diríem, que jo estava parlant d'aquesta dansa, de la lectura, com una, la lectura digital com una dansa, i fixeu-vos... El doodle de Google, veieu com balla? Sabeu que cada dia Google fa un doodle diferent, i hi ha gent que els guarda, els captura. Jo aquest el vaig capturar fent-ne un vídeo. Heu vist la dansa de Martha Graham, que balla fins a crear el nom de Google. I aquí tenim la imatge estàtica, però en aquell moment el doodle el que ens feia era ballar aquestes paraules de Google. Fins i tot és possible pintar una cançó. Fins i tot és possible, en una cançó determinada, tu intervenir posant moviment i posant ritme a aquella cançó.
Jo ara us poso una versió gravada d'aquesta possibilitat. Si el so... si se sent... no se sent. Ara s'hauria d'estar sentint aquesta cançó. Aquests moviments que estem veient, són uns moviments que genera el mateix usuari de la cançó. Tu estaries veient un videoclip d'una manera passiva o estaries pintant la teva cançó d'una manera activa, fent tot de moviments al ritme d'aquesta cançó, però no sé per què, no la podem sentir. El so està al màxim, però no se sent. Bé, podreu trobar-ho, també, tot això que us dic. Aquí, en realitat, és una cançó que l'usuari, diríem, interactua amb la cançó fent una sèrie d'inscripcions gràfiques, que és deixant aquestes marques del que seria la seva pròpia manera d'haver sentit la cançó, però haver-la sentit com tocant-la, com pintant-la. I quan acabes de fer això, te la pots guardar i te la pots enviar a tu mateix o a qui vulguis per correu electrònic. I en aquest cas, tu has pintat la teva cançó i ofereixes a algú la teva pròpia pintura sobre aquella cançó, i per tant, fixeu-vos com la mateixa cançó serà susceptible de tenir imatges gràfiques ben diferents en funció de cadascun dels seus lectors. Dèiem en Ray que pinto allò que no puc fotografiar i fotografio el que no puc pintar. Em sembla que és una cita que ens ajuda molt a pensar els límits a cadascun de les arts, i com justament la literatura és un art que vol anar a cavall d'altres arts i vol fagocitar altres possibilitats expressives. En aquest cas tenim el retrat d'innocència que va fer Velázquez d'una banda i el que va fer Bacon, Francis Bacon en l'altra. No? Fixeu-vos com en realitat la idea del retrat és absolutament diferent i el que vol mostrar cadascun d'ells és absolutament diferent. En aquest sentit, la utilització de la fotografia com a pintura o la fotografia com a radiografia, que seria el que estaria fent Bacon, em sembla que és una bona manera visual d'entendre quines són aquestes transformacions que està experimentant la lectura en digital. Què és la lectura si no una conversa silenciosa? Deia Schopenhauer que llegir és pensar en un cervell aliè, perquè quan llegim un llibre en realitat estem accedint al pensament d'aquella persona que l'ha escrit i és com si ens el deixés, tot el seu cervell, totes les seves idees ens les ha prestat, ens les ha deixat, ens les ha ofert en aquest llibre. Aquesta obra que es presenta de Gregory Weir es presenta com un joc i és un joc en el qual se'ns vol tastar, fer un test de com som nosaltres com a lectors. I ens diu, és una conversa silent, una silent conversation. I tu comences a llegir fent anar les tecles com si estiguéssim llegint amb el dit, com quan aprenem a llegir, que els nens què fan quan aprenen a llegir, no? S'assenyalen la línia amb el dit, no? Per no perdre, perquè els ulls no li ballin amunt i avall i no es confongui de la línia que està llegint. Doncs aquí en digital ens diu, ja ho sé que llegir en digital és estrany, és diferent, que se us pot fer estrany. Comenceu llegint també, així, subratllant. I nosaltres anem tocant les tecles dels cursors, amunt i avall, i anem llegint. I a vegades ens fa fer salts, ens va fent anar amunt i avall, perquè incorpora la lògica dels videojocs més macarrònics, més juràssics en aquest sentit, els espectrums que jo encara havia vist que el meu germà tenia, i havies de fer l'espai per saltar, la Z per anar endavant, la S per anar endavant, unes tecles molt, molt rudimentàries. I aleshores ens va posant un test de lectura, ens diu si ho estem fent bé o no ho estem fent malament. Si no toquem totes les lletres, no estarem llegint totes les lletres, ens diu. I ens posa una puntuació. I si suspenem, no ens deixa passar de pantalla. Hem de tornar a llegir el text, és com una mena de penitència. I has de tornar a llegir el text per dir què representa llegir tocant el text. Com llegim de manera diferent si només mirem o si en realitat estem tocant, com si fos en una dimensió física el text. I es anà passant en diversos nivells i tots els textos que hi ha aquí són Borges, Cortázar, Shakespeare, hi ha tot... utilitza textos d'autors en paper i els porta cap al digital fent-nos a nosaltres aquesta prova de com seria la nostra lectura en digital quan hem d'intervenir en el text. És un bon accés a la lectura en digital.
Però per mostrar-vos aquesta literatura o aquesta lectura diferent, igual com hi ha aquella pel·lícula tan bonica com Agua para Chocolate, jo he agafat una mica el títol de Com Agua para Chocolate, espero que no arribem a aquella escena una plorera col·lectiva, us recordeu quan ella està fent el menjar i va plorant i com que totes les llàgrimes li cauen a la olla on està cuinant, llavors tota la gent que va al casament menja d'aquella olla i llavors tots es volen a plorar allà col·lectivament. Jo espero que al final de la meva xerrada no arribem a aquest extrem, però sí que he volgut agafar el títol de Com Agua para Chocolate i fer Com Agua para Poesia, perquè és curiós com l'aigua és l'enemiga número 1 de totes les màquines, no? Perquè a la que hi cau aigua, qualsevol artefacte digital s'ha acabat, eh? RIP, llarga vida, descansi en pau, però ja n'hem de comprar un altre, no? Doncs és curiós com aquest element aquós, que en realitat inutilitza els dispositius, és vist per a molts dels creadors com un estímul, com un estímul i és una metàfora molt fructífera des del punt de vista literari digital. Us he fet aquí el pare del que seria aquesta metàfora, el caligrama de Il pleut de Apollinaire, que si avui fos a fer el seu caligrama plouria, perquè hi hauria la possibilitat, tindria els recursos tecnològics perquè el seu poema plogués, però ell va fer aquell poema expressant la idea de la pluja i plasmant-nos-la com si fos la pluja que estava caient, i us proposo triar aquesta idea de l'aigua com a fil conductor per, dels molts exemples que hi ha, jo només us m'aturaré, diríem, en quatre, no patiu, no els faré tots, només m'aturaré en quatre. El primer és aquest text, que és un text relativament vell, del 2003, és un dels pocs textos que venen datats a la xarxa, perquè sabem que els textos a la xarxa no tenen edat, perquè els textos a la xarxa són reactualitzables contínuament, i per tant moltes vegades costa molt poder datar un text perquè és un text que està en permanent, és un work in progress contínuament. En aquest cas, aquest text del 2003 és una relectura del Diluvi Bíblic. Ens explica aquesta autora que Noé va prometre als animals que no podia incorporar a la seva arca que l'esperessin, que ell tornaria a buscar-los, que l'esperessin a l'altre costat de la riba, que ell tornaria. I aquests altres animals, que serien aquí els abandonats, els secundaris tradicionals, i per tant els discapacitats, els disminuïts, les diferències, les minories, que són els que ell no va triar, ell va triar parelles, i per tant fixeu-vos que és un text que representa una relectura del mite de Noé molt, molt actual i molt interessant, vist des de l'òptica de la diferència. O més a poc, jo ara el faré anar molt de pressa. Parla de totes les Penèlopes, de totes les Ariadnes, de tots aquells personatges també mitològics, per tant aquí ho barreja tot. Veiem com va venint el diluvi i què va deixant al seu darrere. Tota aquella fe, tota aquella esperança es converteix en destrucció. Tots els que fins ara eren vius aquí dalt, que intenten sobreviure, a mesura que l'aigua els atrapa, es converteixen en cadàvers, no? Perquè ells no han perdut la fe, però Noé no va complir la seva paraula, no els va venir mai a buscar. I veieu com a mesura que va pujant l'aigua els ofega, no? Els pren la vida i només deixa el rastre dels seus cadàvers, la destrucció. Bé, el que es tracta és llegir el text perquè és un text molt interessant. L'altra mirada des de l'altre costat. Però fixeu-vos com aquí l'aigua, en lloc de ser símbol de vida, és el símbol de destrucció i la veiem físicament aquesta destrucció en l'obra. Una altra de les obres que us volia comentar és una instal·lació textual que va fer Julius Prop al MoMA de Nova York. Espereu-vos que això s'ha quedat aquí, amb aquesta música, que és un lament també. Pobrets, tots ofegats, ara els traurem. Molt bé, estàvem aquí amb Julius Prop, amb aquesta instal·lació textual que va fer el MoMA de Nova York. És una instal·lació on el text és l'aigua. I només és legible si ens ubiquem a una determinada distància del lloc on està sent escrit.
Julius Prop agafa els que serien trending topics, les paraules que són trending topics a la xarxa en un moment determinat, el moment en què fa ell la seva exposició, com prenent-li el pols a la xarxa, com quan ara entrem a Twitter i veiem els trending topics, què vol dir, no? Quins són els punts de discussió calents que s'estan fent a tot arreu. Doncs ell què fa? Fa el mateix a partir de cercadors, això és el 2006, per tant, res de Twitter, això ho fa amb cercadors, agafa a Google, agafa a Yahoo, etc. i agafa, pren el pols del que està passant a la xarxa, i aleshores tot un conjunt d'aspersors van generant les paraules que són en aquell moment les de màxim impacte, per tant amb màxima repercussió social. Què passa? Que mentre està creant-se la paraula, com que la paraula està feta a partir d'uns aspersors d'aigua, a mesura que cau la paraula desapareix, es dissol. És una obra que ens mostra aquesta relació entre l'escriptura i la dissolució del text. Com també a vegades la lectura a internet es dissol, i volem tenir els textos, i al començament tothom imprimia amb allò que teníem, no, imprimeix, imprimeix, i acabàvem amb l'Amazones, i acabàvem amb la tinta de la impressora, i en sortia més car que no sé, però volíem tenir-ho tot. Ara ja emprenem que, bueno, potser no està aquí, ha marxat aquesta URL, però potser està en una altra banda, o potser ho trobaré en un altre lloc, O sigui que en aquest sentit, fixeu-vos com ens mostra aquests cicles textuals de l'aigua, però també ens pren el pols a internet, a la informació, a la cultura del moment, de l'instant, i ens mostra aquest art de l'efímer, que en aquest cas seria aquesta construcció textual amb aigua, on l'aigua és el cos del text. I si tu et poses molt a prop, a banda que et mulles, diríem, bàsicament, és una instal·lació molt refrescant, això sí, però a banda que et mulles, no veus res, perquè és com aquelles pintures puntillistes que quan t'hi acostes molt només veus la taca. T'has d'allunyar per ser capaç de veure la imatge. Aquí igual, si estàs molt a prop, veus aigua que cau, dius, ah, plou, plou aigua. Però no, el que plouen són paraules, i quan tu et distancies ets capaç de llegir-les. Aquestes paraules que et produeix qui? Tots, la xarxa, la cerca. Per tant, és una instal·lació que en realitat, qui és l'autor d'aquesta instal·lació? Perquè en realitat les paraules que estan apareixent són les que estan sent creades en aquell moment en les cerques d'internet. No? Ell només ha fet possible, per exemple, fixeu-vos que també ens mostra l'obra com a procés, no com a resultat final. Aquesta obra de Deep, de Stuart Muthrop, que també us vull mostrar avui aquí, neix de la preocupació de com els joves deixen de llegir. I ell diu, després de veure els informes de la lectura als Estats Units, al seu país, va fer una obra en què volia mostrar aquesta fragilitat de la lectura en general i com la possibilitat de que la xarxa fes encara més fràgil aquesta lectura. No? I aleshores, ell ens ofereix aquesta mateixa metàfora de la navegació, que és evident, però ens la mostra com una navegació en la qual nosaltres hem d'aprendre a fer camí, hem d'aprendre a varar un navili, hem d'aprendre a sortir al viatge. I ens trobarem què? Cants de sirenes, ens trobarem esculls, ens trobarem l'horitzó, que serà el que ens empenyarà a continuar endavant. I ell mostra tota aquesta idea, imatgeria del viatge, en una obra en la qual tu per llegir t'has de capbussar. Has d'entrar dins de l'obra com si fossis un submarinista i has d'aprendre a respirar. Si no saps respirar, mors. Tornes a començar. Uf, hi ha una bombona d'oxigen, diríem, i llavors dius, perill, perill, has de tornar a pujar dalt a respirar. I agafes una mica d'oxigen i tornes a continuar. I fixeu-vos que l'interès de la lectura està en això. D'una banda, en ser prou hàbil per poder continuar sabent llegint, perquè si tu no respires et mores, i aquí si no saps respirar no pots llegir, però al mateix temps has d'anar pujant i baixant i per tant reconduint el teu interès per al text a partir de la... Diu, no, jo vull continuar, ja arribo a una part que m'interessa. No, doncs ja et diu, ja estàs mort, ja no has sabut respirar correctament i has de tornar a començar. És un joc, en el fons ell ho planteja com un joc, és un text de lectura molt difícil, diu la superfície profunda, deep surface, com moltes vegades també es veia una crítica a internet, no? Internet està allà com l'enemic públic número 1, quan totes les nostres vides passen per internet i on l'acte de lectura s'ha extès en moltes capes de la societat que abans no llegien, és precisament també gràcies a internet. Per tant, en aquest cas, és una obra molt complexa on també ens planteja la possibilitat de morir llegint, que és la més dolça de les morts, no? Probablement també. Acabo amb aquest recorregut aquàtic mostrant-vos L'Strange Rain de l'Eric Lawyer,
que aquesta sí que ja és una obra que fa el viatge als multidispositius. En concret, fa el viatge als iPhones, o als iPads, o als iPod Touch, a tecnologies on la idea de tocar les obres és molt present. En aquest cas, l'iPad es converteix en un dia de pluja. Jo espero que això es pugui sentir, si ho acosto. Sentiu la pluja una mica? Una mica? Si t'ho poses al cap és ben bé com si estigués... És una pluja seca, afortunadament, però és ben bé com si plogués. Hi ha tres maneres de poder llegir aquesta obra, on ell ens mostra també aquest aprenentatge, tornem a tenir el ple de Poliner aquí com a referent, i a partir de tres possibles modes de lectura, jo agafaré el més complex dels tres, que és el de la story, és la història, anem reconstruint els pensaments d'un individu que té moltes tribulacions, ha anat a veure la seva germana i surt al pati del darrere de la seva casa de Londres i està plovent, però necessita estar allà refrescant els seus pensaments i sabent què farà abans de tornar a entrar. I aleshores, quan nosaltres comencem a tocar, en realitat fem de saurís. Veieu que anem fent aparèixer el text al mateix temps que anem fent una melodia. Se sent la melodia una mica? I llavors anem movent el text, atraiem la pluja amb els nostres dits, fem venir la pluja als nostres dits i anem reconstruint l'escenari mental d'aquest individu. Ens anem aproximant a la seva idea. I ara qui ens ha dit? No, no torno a entrar, encara he d'estar més estona. Tu l'has de continuar, has d'anar fent evolucionar, seria una mostra molt contemporània de novel·la psicològica, en el sentit que tu estàs en la giragonça de la seva ment i tu fas avançar aquesta giragonça fins que et diu sí, ara entro, i torna a la seva vida, la qual cosa vol dir que ha ordenat els seus pensaments, o sigui que a més té un efecte curatiu, diríem, a la nostra acció en els problemes del protagonista. Mai, oi, voldríem ajudar el pobre Don Quijote, no? Voldríem ajudar la pobra Emma Bovary dient-li no, no, és que tu esperes que el teu marit sigui com aquests que has llegit, i clar, el seu marit, pobre, és una mica somi, oi, el marit de la Emma Bovary, i tu voldries dir-li no, és que tu penses que trobaràs això i és diferent. Pots tenir una doble vida, la dels llibres i la vida real. Tu voldries fer això. Aquí tens l'oportunitat d'intervenir en el final feliç, diríem, del protagonista. És una obra que ens presenta una pregunta que jo us ofereixo també. A cada nou dispositiu trobarem una nova manera de narrar, com sembla que ha passat des de sempre. Les narracions orals, els relats orals es van haver d'ajustar quan van anar al paper, quan van ser fixats. A cada nou mitjà que ha aparegut, penseu en el cinema, no? I penseu com es narrava, com eren les pel·lícules de cinema quan el cinema era mut. Doncs hi havia d'haver, ara, clar, no hi havia veu en off, això que ens sembla impossible que no sigui la veu en off, no? No hi era. Llavors hi havia, doncs, exemples escrits tipogràficament on es deia i ara estem en el menjador de la casa dels no sé qui, no? I veies a la senyora no sé qui, però ja t'havien dit on estaves. I la senyora no sé qui gesticulava com una possessa, perquè estava gesticulant perquè no tenia la possibilitat de dir el que havia de fer. I tot era molt histriònic. I què els hi va passar a aquests pobres actors quan va arribar el so? Doncs se'n van anar a casa, tots d'una tacada, pam. Una generació d'actors jubilada, així. Per què? Per un avenç tecnològic tan senzill, des del nostre punt de vista, lògicament, com la veu. Billy Wilder, això ho ha reproduït perfectament en una pel·lícula com és Sunset Boulevard, que si no heu vist, deixeu tot el que esteu fent i aneu corrents a veure-la i després tornem. A Sunset Boulevard, de Billy Wilder, hi ha un moment meravellós en què la Norma Desmond, que és la gran actriu dels temps passats, que és la Gloria Swanson, que és una de les supervivents, una de les poques que va saber reciclar-se com a actriu i va deixar de fer les seves coses histriòniques i va incorporar la veu, està allà que viu oblidada com una actriu del passat. I apareix un novel·lista, apareix a casa seva, fugint de problemes econòmics, tothom sempre té problemes econòmics, i aleshores arriba allà i ell el pren per un que no és. I en un moment determinat, ell que diu, ui, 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 aquesta m'està confonent amb algú, però mira, i gairebé com aquí, que tenim aquí tots els rectors, ell mira a l'habitació d'aquesta senyora, d'aquest palau, de Sunset Boulevard, i veu sempre la mateixa fotografia. I diu, li diu, aren't you Norma Desmond? You used to be in pictures. You used to be big. Li dius, no, ets la Norma Desmond, tu, aquella pobra que té allà davant, diu, no, ets la Norma Desmond. Diu, tu sorties a les pel·lícules, tu eres gran. I ella li contesta com una víbora. I am big.
It's the pictures that got small. Jo continuo sent gran. Són les pel·lícules les que s'han fet petites. I aleshores li llença allà, diu, once upon a time, i li comença a explicar que què fan ara? Diu, ara ens posen un micròfon a davant. Diu, nosaltres no necessitàvem micròfon. We didn't need words. We had faces. No necessitàvem les paraules. Teníem el nostre rostre. I aleshores, clar, l'altre pobre diu, no, jo sap què passava per aquí i ja està. Però fixeu-vos quin problema hi ha només amb la veu. Perquè han de canviar, han de reciclar la seva manera de fer. Potser també a cada nou dispositiu tindrem una nova manera d'ajustar la manera de narrar al nou dispositiu. Aquest és un dels dubtes que se'ns planteja, fascinants per altra banda, lògicament. Però no vull deixar, no vull acabar sense esmentar la segona part de la meva xerrada, que era la lectura en xarxa i a la xarxa. En xarxa ja ho hem estat veient, tot el que he mostrat és en xarxa i a la xarxa. Però també vull fer un esment especial en com ensenyem literatura, com ensenyem a llegir. Hem de replantejar-nos com la Norma Desmond, si no volem que ens el jubilin abans d'hora, com ensenyem a llegir als joves. I hi ha moltes maneres de poder-ho fer ara. Tenim moltes eines. Clar, el més important de les eines, lògicament, és conèixer-les per saber-les explotar i saber fer-les arribar a bon port. El repte continua sent fascinant. Convertir aquesta mena de sopa informe, que és els nens que comencen a accedir a la lectura, i transformar-los en lectors, és fer-los néixer una segona vegada. Jo acabo de publicar un llibre que es diu Per què llegir els clàssics avui? Ho dic perquè em veieu aquí molt tecno, però he publicat un llibre sobre la vigència dels clàssics, i en la dedicatòria que faig a aquest llibre, que la dedico aquest llibre al meu pare, que va morir fa poc, i li dedico aquest llibre i dic al meu pare que ensenyant-me aquest amor per la lectura em va donar la vida dues vegades. Perquè quan realment aprenem a llegir, naixem a un altre món, naixem a una altra dimensió. Per tant, fixeu-vos la importància de la nostra feina com a persones que estem ensenyant als altres a llegir. Perquè els estem donant la vida una altra vegada, els estem obrint les portes d'una nova vida. I en aquest cas, us he posat aquí aquestes imatges d'aquests llibres llit, que això ja seria com per fer que els nens estiguin en un entorn molt lector, no? Ja estan en un llibre que és un llit, ja poden llegir, jugar i poden fer-ho tot. Però aquesta feina tan fascinant ara també té nous dispositius. Aquí us he fet una captura de pantalla d'Alice in Wonderland, de l'Alicia en Terra de Meravelles, que és una meravella, realment, que nosaltres puguem tenir en un dispositiu, que en realitat és un dispositiu literari digital, puguem tenir la primera edició de l'Alícia en Terra de Meravelles. La primera edició, i la podem tocar. Si anem a la biblioteca, si tinguéssim la sort de poder anar a la biblioteca on hi ha el primer exemplar, no podríem. Però aquí sí, la podem tocar, i podem jugar, podem manipular, ens podem desplaçar pel text com si fos un manuscrit i anar amunt i avall. Fixeu-vos el que això representa, per exemple, en termes d'accés a la lectura, no? pels nens joves. O com després s'ha fet, fins i tot, l'Alícia a Nova York, agafant l'Alícia en Terra de Meravelles, traslladant-la a Alícia a Nova York. I amb la possibilitat de fer focs artificials, per exemple, a la pantalla. No sé si ho veieu o sentiu, els focs artificials. Totes aquestes possibilitats tecnològiques que ara se'ns ofereixen són nous dispositius i, per tant, reclamen noves formes de lectura. Poden ser un estímul pels nostres joves per arribar a la lectura dels textos que ens interessa fer-los llegir. I un altre exemple, ara estic fent aquí, la meva filla tot això ho coneix molt bé, perquè, Marta, són els teus llibres? Són els seus llibres perquè per als nens que comencen a iniciar-se en la lectura, el fet de poder tenir una excusa, com per exemple en aquest cas el llibre sobre la Rapunzel, no? El conte de la Rapunzel dels germans Grimm, quan nosaltres el comencem a llegir, és un llibre en format llibre, exactament, pots llegir-lo tu, pots decidir que te'l llegeixin, pots fer que sigui un conte contes o pots decidir tu llegir-lo, llavors vas passant les pàgines exactament igual com les passaries llegint un llibre, però has de fer coses. En aquest cas el llibre està en anglès i tu has de saber què t'està demanant el llibre. En aquest cas et diu, plantem plantes, i tu has d'agafar les llavors i anar plantant, i llavors li tires l'aigua, no sé si ho veieu, tires l'aigua, regues, i això és un acte del misteri de la ciència, i surten les plantes, i surten les flors. Pot ser que sigui de dia, pot ser que sigui de nit, i vas continuant la lectura. Cada vegada hi ha més pàgines de text
i menys pàgines de joc, perquè fer que el nen tingui ja ganes de continuar llegint i no necessiti, diríem, el reclam de la part de la manipulació, per concentrar-se en la lectura. Però és un estímul que els guia a seguir endavant i a continuar el seu trajecte literari. Acabo amb el dinomi públic número 1, que és Facebook. Facebook, sempre criticat i sempre menyspreat i sempre desconegut per als que critiquen sense saber com funciona. Us porto una experiència calenta, calenta. Jo fa dos anys, a la tardor del 2009, vaig fer una iniciativa pilot amb els meus estudiants a la Universitat de Barcelona d'obrir un grup de Facebook per ensenyar literatura. Us dic que els meus textos, el meu programa, comença amb Edith Rey i acaba amb Kafka. Per tant, estic parlant de clàssics de la història de la literatura. I vaig utilitzar un grup de Facebook, vaig crear un grup de Facebook per veure com podia utilitzar aquesta eina, perquè les eines hi són, i llavors les hem d'utilitzar en funció dels nostres interessos. Clar, un bastó, si tu el serveixes per anar caminant, perquè tens dificultat per caminar, dius, oh, quina bona missió que fa aquest bastó. Immediatament aquest vellet venerable aixeca el bastó i comença a tonyinar algú i diries, oh, això és una arma perillosa de destrucció massiva. Home, no, serà l'avi aquest que pega, no? No el bastó, que de cop i volta agafa vida i fa les coses. O sigui, que en aquest sentit, Facebook és una eina i nosaltres estem aquí per intentar veure cap a on la portem. Per què cal estar a Facebook? I per què les empreses han entès que han d'estar a Facebook? Perquè és on hi ha la gent. Els nostres estudiants són a Facebook? Sí, doncs nosaltres també hi hem de ser. És de calaix, això. O sigui, si ho diuen la gent del màrqueting, vol dir que nosaltres també ho hem de fer. I aleshores jo vaig fer aquesta experiència pilot i l'any passat vaig fer un curs de formació de professors en el centre, a la Universitat de les Illes Balears, a Manacor, i amb les estudiants, els estudiants que jo tenia, que són professors des de segon d'ESO fins a segon de batxillerat, vam ensenyar el funcionament de Facebook, etc. I ens hem adonat que és una mena de maièutica 2.0, és una mena d'anar-los portant, d'anar-los fent sorgir aquest pensament, i aquest pensament literari en aquest cas. Hi ha molts prejudicis dels joves respecte de la lectura, perquè es pensen que la lectura és una activitat avorrida i l'associen a objectes que els són estranys i que també pensen que són avorrits, com són els llibres. Llegir l'Alice in Wonderland aquí o llegir en el llibre, és que estem d'acord que estem llegint el mateix text? Doncs si ells ho poden llegir aquí, que això els farà venir ganes de llegir, home, doncs fem-los llegir aquí, perquè nosaltres el que ens ha d'interessar és que ells continuïn llegint. Doncs en aquest cas hem de vèncer els seus prejudicis contra la lectura. Facebook és un lloc on ells s'ho passen bé, és on ells es comuniquen, on ells pengen fotografies, on ells passen el temps. Si fem que Facebook sigui alguna cosa on trobin altres coses de les que ells practiquen, els estarem descobrint l'eina per uns altres usos i sobretot estarem aprofitant una estratègia bàsica, que és fer servir una cosa que a ells els interessa per al que a nosaltres ens interessa. I per tant, la fascinació pel mitjà, Facebook és guai, ergo tot el que passi dins de Facebook és guai. Però si Edith Rey està dins de Facebook és guai de la muerte, i és que és guai. Clar, ells no ho saben que Edith Rey és brutal. Quan ho descobreixen, llavors ho saben, però primer hem de descobrir-ho. Doncs bé, en aquest cas, aquesta és una experiència de lectura en xarxa i a la xarxa, col·lectiva de capacitació literària. No tinc temps d'explicar-la tota, us he fet algunes captures de pantalla del que veieu quina és la idea de l'intercanvi del diàleg, perquè Facebook és fonamentalment això, intercanvi i diàleg, és socialització, i per tant és la possibilitat de guiar una reflexió col·lectiva. Us he agafat aquí ara un fragment d'un grup de literatura universal de segon de batxillerat que van fer servir una de les meves aparicions a la televisió parlant de la metamorfosi, de Kafka, com a manera d'entrar a Kafka. I que va pensar, home, si a la tele parlen de Kafka i aquesta novel·la, pues, ja no és tan rotllo com a mi em semblava al començament. No? I aleshores diu, un vídeo muy interesante, una manera muy entretenida para adentrarnos en la novela. Esta mujer, soc jo, esta mujer nos incita a leerla con el entusiasmo y la manera con el que explica el libro. Creo que el vídeo es una forma bastante entretenida para introducirnos en la obra. Bueno, pues fem vídeos. Si ens volen veure el vídeo, clar, ens tenen igual, no? Però si ens volen veure en vídeo, pues fem el vídeo, pengem aquí. I ells els sembla que és més entretingut, domino. És a dir, el que volem és que vagin a llegir Kafka, no? Que és el que es tracta. Bueno, ahora, después de ver el vídeo, como ya había leído el libro, me he dado cuenta del sentido y de la importancia que tienen algunos aspectos de la obra que cuando la estás leyendo, es verdad que no, fixeu-vos com estan entrant a partir del que els hi fas veure en un entorn que perquè és el mitjà diferent ja els atreu. Pues aprofitem això en el nostre favor. Quines tipologies d'activitats han fet aquests grups i que jo aquí us proposo i són moltes altres? Aquestes són unes propostes que jo els he fet però podien ser moltes altres.
Facebook ens permet que el text sigui amplificat i la lectura també sigui amplificada, paraula, text i imatge, amb la dimensió dels sons, amb la dimensió de la música. Les relacions intertextuals i les relacions interartístiques són ideals de poder treballar en el Facebook, perquè es fan com una càpsula de continguts en el qual sembla que sigui una diversificació del que és el sentit del text traslladat a una imatge i traslladat a la dimensió musical, per exemple. Des de concursos de caligrames, a preparar les visites que fan pels escriptors convidats per la Sant Jordi, a treballar les lectures obligatòries allà, perquè com que la lectura obligatòria és una idea que no els agrada gens, si es fa a Facebook és com menys obligatòria, és com menys impositiva. Descoberta de clàssics, per exemple, segon d'ESO. Recitals poètics, fer que els estudiants hagin d'aprendre poesia contemporània, per exemple, i que siguin ells que hagin de buscar els poemes. I que siguin ells que s'hagin d'esforçar, perquè a més els estarem donant una competència que no només és literària, també és tecnològica, perquè no saben buscar. Veuen el món a través de Google, la F de Google, allò de que mirem i dient, no, ara heu de posar referència sobre Quevedo. I posaven la primera de Google, i venia el segon i posaven la segona de Google. Fixeu-vos tu, el món reduït a la jerarquia de Google. Però així és com ho veuen els nens. Per tant, també se'ls pot aprofitar per fer una formació que no només és literària, sinó que és de competències bàsiques, de cerca, etc. És a dir, hi ha tot un món, tot un potencial de coses per descobrir, i la veritat és que tothom deia, quan jo veia els horaris i veia que nens a les 8, a les 10, a les 12 de la nit estaven posant m'agrades o estaven buscant poemes per posar, els professors es posaven la medalla i bueno, estaven feliços de la vida, i a més passaven a guanyar popularitat a tots els seus instituts, o sigui, com a mètode per ser molt populars als vostres instituts, poseu un Facebook a la vostra vida, a la vostra aula, perquè tothom, oh, és que és el meu profe, perquè clar, com que tenim aquesta assignatura a Facebook, i llavors ja els agrada la literatura catalana o castellana, segons els casos, només perquè està a Facebook. Doncs escolta, imagineu-vos si ho tenen fàcil. Un exemple d'una cadena que van iniciar ells mateixos entre iguals en un d'aquests grups. Ells triaven una imatge, la dedicaven a algun dels companys i li demanaven que aquest company triés un poema que els aboqués aquesta imatge. La qual cosa els ajuda a pensar verbalment, però també conceptualment amb imatge. I trien a un company i fan la cadena. Veieu? La Laura per a Ainhoa, el David per a Laura, veieu que hi ha la cadena, l'Andrés per a l'Ainhoa, l'Ainhoa per a l'Andrés. Fixeu-vos que ells mateixos trien o una imatge o un poema i trien a qui li dediquen, i aquest que li dedica ha de buscar al seu torn una imatge o un poema que el complementi. Va ser una experiència realment molt, molt bonica. Si no coneixeu aquesta web, també us la recomano molt. librototal.com, que queda com això, molt Terminator, però en realitat és una web on tenim tot de clàssics i tenim diversos nivells de lectura sobre aquests clàssics. Col·loquis sobre Dante, Dante la literatura colombiana, l'espectre de Dante, les cartes de Dante, estudis sobre la seva personalitat, música relacionada, obres relacionades, imatges, comentaris... És una font, és una base de recursos que moltes vegades pensem que ho hem de començar tot i hem d'aprofitar la xarxa i veure què és el que ja hi ha i què és, a partir d'aquesta construcció col·lectiva del coneixement, com podem continuar muntant les peces. Anem buscant, hi ha diccionaris, hi ha manuals d'ús, per tant són eines que també ens ajuden a fer més i millor la nostra feina. Acabo només mostrant-vos dues activitats del grup de recerca Armenia que dirigeixo, que farem una el proper 4 de juny. Vam fer una Twitter tertúlia, per tant una tertúlia a Twitter, que té mèrit el tema, perquè són 140 caràcters, ja heu vist que jo necessito com 140 hores, i 140 caràcters és com una mica constrenyidor, però en canvi hem fet una Twitter tertúlia durant 2 mesos amb uns nivells de participació entre autors i lectors, que ara fem la Cluenda el dia 4 de juny a l'Art Santa Mònica de Barcelona, i el dia 1 de juliol que fem una jornada íntegrament dedicada a l'ensenyament, on parlem dels materials didàctics digitals, on parlem de blogs, però també parlem de glogs, però també parlem dels fòrums, dels wikis, del Facebook, del Twitter, dels videojocs, de com podem utilitzar totes aquestes eines que les tenim aquí per portar els nostres estudiants cap a la lectura, que és del que es tracta. Acabo amb una altra cita de la Carson McCullers, que diu, acaba dient, totes aquestes coses us poden semblar molt estranyes. I seem strange to you, potser us semblaré estranya, but at least I am alive. Jo crec que estem molt vius, és un moment per estar molt vius i us convido a que us sentiu molt vius a fer aquesta lectura amplificada en xarxa i la xarxa. Moltíssimes gràcies.